Molt bon dimarts. Avui encetem aquest informatiu del Gran Penedès recollint la visita de la presidenta de la Diputació de Barcelona a Vilafranca. Comentarem també altres informacions que recordem tot seguit en els titulars. La presidenta de la Diputació, Lluïsa Moret, ha visitat Vilafranca per conèixer diferents projectes que podien rebre el suport de la Diputació. Els pagesos del Garraf també estan en peu de guerra. Ja fa setmanes que les mobilitzacions a tot Catalunya del món de la pagesia volen reivindicar unes condicions dignes. Demà portaran a Madrid la modificació de la llei de la cadena alimentària. El Vendrell aixeca el taló de l'any Guimerà, aquest proper divendres, amb la celebració d'un acte institucional i cultural. Intervindran la consellera de Cultura i noms destacats de l'escena catalana, com Marina Rossell, Mercè Pons, Xavier Ripoll o Blanca Llum Vidal. La presidenta de la Diputació, Lluïsa Moret, ha visitat avui Vilafranca per conèixer diferents projectes que podrien rebre suport de la Diputació a la capital de l'Alt Penedès. Entre els més destacats, el de la segona biblioteca que es vol instal·lar, recordem-ho, en una antiga nau vinícola al carrer del Comerç. La presidenta de la Diputació ha estat aquest dimarts al matí a Vilafranca en el marc d'una visita institucional al Penedès. Lluïsa Moret, acompanyada del diputat d'Infraestructures i Territori, Sergi Vallès, ha visitat diferents punts de la capital de la Penedès, on amb el suport de la Diputació es faran actuacions destacades, com podria ser el cas de la segona biblioteca en una nau del carrer del Comerç. Lluïsa Moret, acompanyada de Francisco Romero i diferents regidors de l'Ajuntament, han visitat aquesta nau, però també ha passejat pels carrers de la vila per copsar la seva vitalitat, tot per anar atenció en diferents punts. Un d'ells, per exemple, el mural del Pilar de Nou dels Castellers de Vilafranca, que s'està pintant a la paret de l'ambulatori a la plaça del Penedès. Finalment, la comitiva s'ha acostat fins al claustre de Sant Francesc, on s'hi volen fer diferents projectes culturals, i també fins al Vinzeum, el Museu de les Cultures del Vi de Catalunya, que afronta la recta final abans de la seva obertura. L'alcalde Francisco Romero ha explicat que la visita ha servit per presentar a Lluïsa Moret aquests i altres projectes importants per a la vila, i que poden ser susceptibles de rebre suport tècnic i econòmic de la Diputació. Entre ells, com dèiem, aquesta segona biblioteca, que de moment ja compta amb un suport del fons Next Generation, i des de la Diputació s'hi ha donat suport també a través del Servei de Biblioteques per estudiar com ha de ser l'equipament. I ara s'ha plantejat un edifici singular, que és el resultat de la modificació del Pla General Carrer Comerç, que ens permetrà fer, en un context de rehabilitar tota una part de la nau, en aquesta primera fase, i que avancem més o menys uns 1.200 metres quadrats addicionals. Ja tenim un fons Generation que ens arriba pràcticament als 2 milions d'euros, però clar, l'equipament en conjunt són més de 4 milions, vull dir que en aquest sentit totes les ajudes ens poden anar molt bé, i sobretot també aprofito per agrair que en tots aquests mesos de treball del projecte, l'equip de la Diputació, tot l'equip tècnic de biblioteques, ens ha ajudat sobretot a anar tancant el programa. De la seva banda, Lluïsa Moret ha destacat el suport de la Diputació a les administracions locals i ha recordat que es van comprometre a visitar els 311 municipis de la demarcació per conèixer els seus projectes i veure com se'ls pot donar suport. En el cas de Vilafranca, ha remarcat també que darrere de les diferents propostes hi ha un projecte de ciutat amb una important aposta per la cultura. Lluïsa Moret ha explicat que des de la Diputació es donarà suport a aquesta segona biblioteca. Ara transformem a naus en un instrument de promoció cultural de la ciutat, amb aquesta biblioteca de més de 1.200 metres quadrats. Com deia l'alcalde, els nostres suports no solament són econòmics, també són tècnics. Hem posat l'equip tècnic de biblioteques de la Diputació de Barcelona al servei de l'Ajuntament per dissenyar el futur projecte, i evidentment el que farem és donar suport econòmic per sumar en aquesta lògica del cofinançament. Hi ha un projecte europeu, un Next Generation, però el que farem a partir també de l'aprovació dels pressupostos municipals, en com podem sumar perquè aquest projecte, que jo entenc que és una gran referència de ciutat, es faci realitat. Aquesta primera part de l'estada de la presidenta de la Diputació Vilafranca ha finalitzat a l'Ajuntament, on després de saludar els membres de l'equip de govern i representants dels grups municipals, ha acabat signant el llibre d'honor de la vila al despatx d'alcaldia. Els pagesos del Garraf també estan en peu de guerra. Ja fa setmanes que les mobilitzacions a tot Catalunya del món de la pagesia volen reivindicar unes condicions dignes per a aquest sector, que fa anys que pateix
Precarietat, els preus per sota dels costos de producció, són un dels reclams que el sector ha portat al Parlament de Catalunya, però també la modificació de la llei de la cadena alimentària que demà portaran fins a Madrid. Dins de les demandes també s'hi troben les que volen millorar les condicions per fer que aquest sector sigui més atractiu per als joves. En Ricard és un dels pagesos joves del Garraf que aquests dies ha participat a les mobilitzacions que la pagesia ha portat fins al Parlament per defensar diverses reclamacions que fa anys que porten agricultors i ramaders del territori a viure al límit. Demanen agilitzar tràmits burocràtics, respectar uns preus que els permetin guanyar-se la vida amb la pagesia, així com també que els productes que venen de la resta d'Europa compleixin els mateixos tractats que aquí. Reclamar aquesta reciprocitat en els productes que entren de fora de la Unió Europea, que vol dir simplement que compleixin els mateixos tractats que complim aquí, tant a nivell mediambiental com de seguretat alimentària i laborals, no? Per exemple. Després també bastant transversal és la reducció o l'optimització en tot cas de la burocràcia, que és del tot ofegadora, la que estem suportant la pagesia i sobretot també la ramaderia, i moltes vegades inútil i mal aplicada. Això jo crec que són dos temes que són bastant transversals, a més del que són l'històric, no?, de reclamar uns preus justos pels nostres productes i que puguem viure dignament de la terra. A més, demanen també que la llei de la cadena alimentària, la qual hauria d'igualar forces entre els productors agrícoles i les grans distribuïdores, es modifiqui, perquè realment segueixen sent les grans empreses les que marquen els preus de venda, obligant, doncs, els agricultors a vendre per sota el preu de cost. Les demandes també volen millorar les condicions per ajudar a la incorporació de joves pagesos, amb la voluntat de fer atractiu el sector a les noves generacions. Si no hi ha unes condicions perquè sigui viable, doncs evidentment no hi haurà nous entrants en aquesta activitat. El que s'ha de garantir sobretot és aquesta igualtat d'oportunitats en què la pagesia sigui un ofici, una opció d'ofici per qualsevol persona com qualsevol altre ofici. D'aquestes ajuts que hi ha per la nova incorporació d'un jove agricultor, que ara mateix el que demanem, per exemple, ara mateix, és que s'actualitzin a la realitat del 2024, que estan estables fa molts anys, és a dir, que es dobli aquesta prima base en l'agricultura, en la incorporació de jove agricultor, que es redueixi el 50% la càrrega fiscal d'aquesta mateixa subvenció en les inversions, que no es tributi aquesta mateixa subvenció perquè és absurd, i també que s'activi que això ja està previst, que es redacti el reglament perquè hi hagi aquestes bestretes del 100% un cop t'han aprovat el projecte, que no hagis de cobrar al cap de 2 o 3 anys. Són mesures, a més de les estructurals, però aquestes sí que van dirigides a aquesta incorporació de joves. La sequera és un altre dels temes que preocupen el sector. Tot i demanar poder ser partícips en com es gestiona aquesta crisi, són conscients que l'aigua no es pot fabricar. La sequera és un tema preocupant, ara ja sí que és un tema de país, i aquí en concret el Garraf, amb la vinya, per exemple, doncs ja, bé, doncs veurem què acaba passant, però les previsions no són bones i molt bona part de la collita aquest any no produiran, perquè senzillament hi ha vinyes mortes. Som la zona del país, de tot Catalunya, que ha plogut menys. Haurem de veure com evoluciona, doncs, l'embassament del Pantà de Foix, perquè ara mateix el 70% no es havia vist des de fa moltes dècades. Per tant, jo ho definiria que la situació és una mica bastant preocupant i alarmant. Canviem de qüestió i recollim que famílies de diversos municipis de la comarca de l'Alt Penedès demanen que el transport escolar permeti pujar maletes i motxilles quan els alumnes van de colònies. Recentment, alumnes que utilitzen aquest transport escolar per anar a un institut de Vilafranca s'han trobat amb aquesta dificultat. La setmana passada, coincidint amb les colònies de primer d'ESO de l'Institut Vilafranca 2, diverses famílies van explicar a la nostra redacció que els seus fills i filles havien tingut problemes per pujar les maletes i motxilles als autobusos del transport escolar. En el cas de l'alumnat provinent d'Olesa de Bonesvalls, finalment van poder pujar l'equipatge a l'anada, però a la tornada les famílies es van haver d'organitzar per recollir els nois i noies. El Marcel, l'Aina i l'Arlet fan primer d'ESO a l'Institut Vilafranca 2. Portàvem 2 setmanes o així, que la monitora del bus ens deia que no podíem pujar les maletes, coses així. I al final, el dimecres, ens vam portar ja amb les maletes i ens van dir que
que com que no teníem cap altre remei, doncs havíem de pujar les maletes. Feia poques setmanes, bueno, no sé quan, els del Milà també van anar de colònies i ells van poder pujar les maletes sense problemes. Doncs els pares ens han vingut a recollir, ja que no podem pujar les maletes. Per la seva part, el Jordi Vigaire, veí d'Olesa de Bonesvalls, reclama que el transport escolar faci una excepció quan hi ha colònies. Les colònies és un cop en tot el curs que es pugui portar les maletes o motxilles aquesta vegada. Una altra cosa és que cada dia portessin voluminosos, que diuen ells, però és un cop que tinguessin el permís per almenys unes colònies. A l'Alt Penedès, l'ens responsable del transport escolar és el Consell Comarcal. El conseller comarcal d'Ensenyament, Albert Hort, explica que el servei està subjecte a un contracte i que ha de complir uns horaris que es podrien veure alterats si s'ha de carregar equipatge extra. Per això, els centres educatius poden oferir un dipòsit previ i guardar les maletes. Tothom entén que, evidentment, no és el mateix que en un servei de transport regular, escolar, si tothom anés i posés equipatge voluminós, evidentment el servei tindria unes altres condicions totalment diferents, i per això hi ha aquestes mesures que s'apliquen des de sempre de dipòsit previ dels equipatges. És el que crec que s'ha d'entendre. I més, en serveis com aquests és important també que tothom i tots els actors, inclòs les famílies, també entenguin que són serveis, diguem-ne, que tenen la missió d'ajudar, la missió de contribuir, però que també hi ha una corresponsabilitat, evidentment, amb les famílies, amb l'administració, en tot el que és l'educació dels alumnes i tots els serveis que hi ha al voltant. L'AFA de l'Institut Vilafranca 2 parlarà amb altres associacions de famílies d'alumnat per si s'han trobat en situacions similars i per intentar buscar una solució que sigui còmoda per les famílies en el cas que l'alumnat hagi de portar equipatge extra. La sequera ha posat sobre la taula moltes de les mancances i les deficiències que hi ha en les infraestructures que es fan servir en la gestió de l'aigua. Una d'elles és que les xarxes de distribució tenen moltes pèrdues perquè han quedat obsoletes. La companyia d'aigües de Vilanova, des de fa temps, fa inversions per renovar per sectors les canonades i el mes d'abril començarà una important actuació al barri de Sant Joan que s'afegirà a les obres que s'estan fent al Prat de Vilanova. Aquest plano ens indica els carrers on actuarà la companyia d'aigües de Vilanova. En vermell, les obres d'un primer sector, en verd, els carrers del segon. L'actuació permetrà renovar una xarxa de distribució d'aigua en un dels barris amb més densitat de població de Vilanova. L'actuació preveu la instal·lació de noves conduccions de polietilè, ja que ara mateix una gran part de les existents a tot el sector són de fibrociment i de diàmetres reduïts. La renovació permetrà reduir les fuites d'aigua. Aquestes inversions, a part de la pròpia renovació, ens permet disposar d'una xarxa nova, d'introduir les millores per detectar punts de fuga d'aigua i, per tant, a part de la renovació, el que fem també és invertir per evitar pèrdues d'aigua a la xarxa. Això és una actuació que ve fent la companyia d'aigües des de fa uns anys cap aquí. L'estem fent aquí, o també la intervenció que es fa en altres punts de la ciutat té com a principal objectiu, evidentment, que sigui més òptima, que la xarxa funcioni en plena optimització. Les obres suposaran també millores en l'accessibilitat en una vintena de voreres. Aprofitant l'obertura de rases pel canvi de canonades, es faran rebaixos per adaptar els paviments. L'actuació forma part de les accions per redimensionar la xarxa d'aigua potable existent en moltes zones de la ciutat. L'operació durarà 4 mesos i té un cost de 300.000 euros i és previst que comenci el mes d'abril. Per altra banda, avancen les obres per portar l'aigua de la companyia al Prat de Vilanova. Actualment el servei el presta la companyia Sorea. La canonada des de Santa Maria ja ha arribat al Prat i s'ha construït una càmera de regulació des d'on es distribuirà l'aigua a tot el sector. Ara queda pendent la fase més complexa, substituir tota la xarxa de distribució. Prat de Vilanova és una inversió d'un milió d'euros i, per tant, una de les inversions més importants que en aquests moments està realitzant la companyia. Suposarà que el Prat de Vilanova s'integri a la xarxa d'abastament de la companyia i, per tant, del municipi, corregint també una situació històrica i una demanda també veïnal.
S'ha acabat la finalització de la canonada de connexió de Santa Maria al Prat, ara es fa la cambra de regulació i doncs, els propers mesos la darrera fase, que serà segurament la que tindrà més impacte als carrers del Prat, doncs, ja serà intervenir en crear tot el mallat i tota la xarxa en el que és el barri. La xarxa de distribució del Prat està tan obsoleta que són constants les pèrdues d'aigua. El sindicat independent de la policia local, FEPOL, demana el tancament de les dependències de la policia local a Sant Sadurní, adduint deficiències i mancances molt greus en aquest equipament. Els tècnics de prevenció de la FEPOL han demanat en un comunicat que es tanquin les dependències de la policia local de Sant Sadurní després que l'Ajuntament hagi fet reiteradament incompliments en matèria de prevenció de riscos laborals i de manca de seguretat. En data 17 de novembre del 2022 es va notificar per part del sindicat a l'Ajuntament tot un seguit d'incompliments en matèria de prevenció de riscos laborals i de manca de seguretat en les actuals dependències de la policia. Vist que no es posava solució per part de l'Ajuntament, es va fer denúncia a la Inspecció de Treball. Com a conseqüència de la intervenció d'Inspecció de Treball, el 17 d'octubre d'aquest any passat, es va emetre un informe on requeria l'Ajuntament posar solució a diferents aspectes. Els experts en socorrisme volen tenir veu en la licitació del nou servei de salvament que ha d'aprovar l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. Asseguren que les condicions del servei són caduques i volen incorporar algunes propostes que millorin la manera de treballar dels socorristes, com per exemple material adequat que els protegeixi del sol o torres de vigilància en les condicions òptimes. Des de l'Ajuntament de Vilanova es va explicar en l'últim ple municipal que la licitació del nou contracte està en fase d'anàlisi i d'estudi. Vilanova i la Geltrú es troba ara mateix en procés de licitació del servei de socorrisme que vigila les platges vilanovines durant la temporada d'estiu. Un servei de temporada que ha de garantir la seguretat dels banyistes. Els experts en seguretat aquàtica asseguren que les condicions en què els treballadors de salvament marítim han de donar servei són caduques i és per això que ara veuen una oportunitat perquè l'Ajuntament incorpori la visió dels experts a l'hora de fer la licitació i no només tinguin en compte el pressupost. Malgrat no hi ha una normativa ni autonòmica ni estatal, sí que tenim estàndards a nivell internacional que ens donen una pauta de quants socorristes han d'haver-hi. Podríem dir a nivell genèric, la més comuna és que qualsevol punt de vigilància de socorristes a la platja ha de garantir que el professional pugui fer una cobertura, és a dir, aquest escaneig, fan servir una tècnica anomenada escaneig, pugui escanejar tota la seva àrea de cobertura en 10 segons. I arribar al punt més llunyà de la seva àrea de cobertura en menys de 3 minuts. Si no podem garantir això, és que s'ha de modificar el punt de vigilància en posició o augmentar el nombre de persones que hi treballen. Són faves comptades, només cal venir a Vilanova i veure des d'on vigila el socorrista, quina és l'àrea que vigila, i aquí hem de sumar doncs, que sovint passen molta estona, perquè fan rotacions molt llargues, per tant, i amb punts de vigilància que no estan adaptats, que no els protegeixen contra la calor. Entre algunes de les propostes que fa el col·lectiu de salvament hi ha la de disposar del material i la roba adequada per protegir els treballadors de la radiació solar o la instal·lació de torres de vigilància adequades per poder treballar en condicions. El sector es mostra preocupat davant d'una temporada que es preveu complicada i amb grans afluències de gent a les platges. Si es limiten doncs, per temes de la sequera doncs, les piscines, sobretot les piscines privades, aquestes persones doncs, és molt lícit que facin ús dels espais públics, dels espais naturals, no? Públics, com són les platges. També hem de recordar que la meteorologia, la climatologia ens està canviant i diguéssim l'estiu, la calor ens arriba molt abans i marxa molt més tard. Per tant, són coses doncs, que s'han de modernitzar en aquestes licitacions, o ja no parlem de licitacions, sinó són serveis. Recordem, parlem d'un servei públic de vigilància i salvament. Des de l'Ajuntament han assegurat en el darrer ple que ja està redactada la memòria justificativa i que ara la licitació està en fase d'anàlisi i estudi. També han afirmat que el servei de salvament s'iniciarà el més aviat possible un cop comenci la temporada. En clau cultural expliquem que el Vendrell inaugura l'any Guimerà amb un acte aquest divendres a la tarda. Hi haurà una part més institucional i una altra de cultural, amb un recital de poesia, lectures dramatitzades i música. Es posen a disposició del públic general 200 entrades gratuïtes que es poden adquirir ja a través de la pàgina web de l'Ajuntament del Vendrell. D'altra banda, Televisió del Vendrell emetrà en directe aquest acte des del Teatre Àngel Guimerà a partir de les 7 de la tarda del divendres.
El Vendrell aixeca el taló de l'any Guimarà aquest proper divendres. L'escenari del Teatre Àngel Guimarà acollirà l'acte institucional que donarà inici a 10 mesos d'activitat cultural entorn la figura del dramaturg en el centenari de la seva mort. Obrirà l'alcalde del Vendrell, Kenneth Martínez, i també intervindrà la directora de la Institució de les Lletres Catalanes, Izaskun Arretxe, que presentarà l'agenda d'activitats programades a Catalunya. El comissari de l'any Guimarà, Ramon Bacardit, farà una breu explicació sobre la figura del dramaturg. Però, com és natural, la inauguració tindrà un important component cultural. L'explica la regidora de Cultura del Vendrell, Sílvia Vaquero. És un acte obert per a tothom, serà, doncs, exemplificarà molt bé què és el que nosaltres pretenem amb l'any Guimarà, que sigui un any obert a tota la ciutadania, el més popular possible, un any molt divers culturalment parlant. Estaran presents doncs, la poesia, el teatre i també l'Àngel Guimarà més activista. I doncs, hi haurà diferents personalitats que ens presentaran el personatge entorn a aquests àmbits. La Blanca Llum ho farà entorn a la poesia, la Mercè Pons i el Xavier Ripoll ho faran entorn al món del teatre i també la faceta d'Àngel Guimarà entorn a l'activisme cultural serà amb la presència de la Marina Rossell i el Xavi Lloses. L'acte, que estarà conduït per Gemma Ventura, el tancarà la consellera de Cultura, Natàlia Garriga. Aquest dimarts s'han posat a disposició del públic general un total de 200 entrades gratuïtes que es poden reservar a través de la pàgina web de l'Ajuntament del Vendrell. Més enllà de la inauguració, la regidora Vaquero ha destacat la quantitat de propostes programades per commemorar aquest centenari. Que revisquem a Guimarà, que redescobrim a Guimarà i que sobretot el que hem de fer nosaltres és que sigui una figura, un personatge el més vigent possible. Des de febrer a maig farem al Vendrell 28 actes entorn a la figura d'Àngel Guimarà. La commemoració de l'any Guimarà està organitzada pel Departament de Cultura de la Generalitat i l'Ajuntament del Vendrell. Té l'objectiu de difondre i aproximar els diferents vessants del personatge a tot el territori i renovar la vigència de la seva obra. I sense moure'ns del Baix Penedès, expliquem que l'Arxiu Comarcal ha finalitzat l'inventari del fons documental de la família Folc Guimarà, parents del dramaturg i propietaris de la casa del Portal del Pardo fins que la va adquirir l'escultor Apel·les Fenosa l'any 1958. Consta de 1.500 documents trobats el 2012, a part de la biblioteca privada de la família. L'Arxiu Comarcal ha finalitzat l'inventari del fons documental de la família Folc Guimarà. Els documents van ser trobats a les golfes del Portal del Pardo l'any 2012 i fins ara no ha quedat enllestida la feina. Els Folc Guimarà van ser propietaris de l'edifici fins al 1958, quan el va comprar Apel·les Fenosa. La catalogació ha estat una feina considerable. Perquè ha estat un treball molt lent de fer per les condicions en què va arribar la documentació. Va arribar en bon estat, però amb molta pols acumulada i, per tant, doncs, va haver una feina prèvia de treure la pols, de classificació, i aquest fons doncs, l'ha realitzat la Maria García i jo mateixa. Hem estat les dues que des de l'Arxiu Comarcal hem pogut finalment acabar aquest fons. Però el fons inclou també altres documents, alguns arribats dels descendents de la família que viuen a Mèxic i altres del fons de la família Castellví. Hem inclòs més documentació en aquest fons. Per què? Per dues vies. Perquè la família que va emigrar, que va haver d'emigrar a Mèxic, que és l'Emili Folc Guimarà i la seva dona Gertrudis Oceas, amb els seus dos fills, l'Emili i l'Anna, van haver de marxar a Mèxic, estaven exiliats a França, van marxar cap a Mèxic i allí es van establir. Aleshores, el besnet, el fill d'aquesta senyora, doncs ens ha cedit la documentació que conservava la família a Mèxic. El fons Folc Guimarà va ser trobat a la seu actual de la Fundació Fenosa, que comparteix l'èxit del tancament de l'inventari. Al cabo de todo este tiempo, ya han pasado desde el 2012 al 2024, han pasado toda una serie de años y ahora podemos ver el resultado de este trabajo. Tota la documentació es pot consultar a l'Arxiu Comarcal o al portal web Arxius en línia de la Generalitat. En un altre ordre de coses, avui volem parlar també dels beneficis nutricionals dels llegums a través de la jornada de cuina internacional especialitzada que s'ha fet a Sitges amb l'impuls del moviment Slow Food del Garraf i Penedès. Una associació a l'entorn del Dia Mundial dels Llegums que es commemora el 10 de febrer amb l'objectiu de fomentar el consum d'aquests vegetals sostenible. Professionals d'origen internacional que resideixen
o treballen a la comarca, han cuinat receptes tradicionals del seu país d'origen amb el llegum com a protagonista. En paral·lel, entre el 19 de febrer i el 3 de març, 15 restaurants de Sitges participaran en les primeres jornades dels llegums, recomanant diversos plats. 10 cuineres i 10 cuiners que venen de punts tan diferents com Ucrània, Japó, Mèxic, Uruguai, Xile, Catalunya, Andalusia. És el segon any que organitzem la promoció del consum de llegums i consisteix en proposar un canvi de dieta als ciutadans, començant pels cuiners i les cuineres, per aconseguir una dieta més vegetal en detriment de la carn, reduir el consum de la carn, ja que s'està desforestant, per exemple, l'Amazones, i el 70% del terreny que s'utilitza per alimentar animals. I això és nefast perquè amb l'eliminació de l'Amazones s'està canviant tot el clima del planeta. Si proposem consumir menys carn, necessitem una proteïna i els llegums ens aporten les proteïnes per substituir la carn. I a més són molt beneficioses pel terreny perquè són més ecològiques que qualsevol altre vegetal perquè fixen el nitrogen al terra i els pagesos necessiten menys la utilització de menys productes fitosanitaris. Com a mínim 4 cops a la setmana menjar llegums. I guardem el consum de carn per un dia de festa. Aquí avui es combina una mica de tot, no? Es combina sobretot Slow Food, que han estat els iniciadors d'aquesta iniciativa, però també l'Escola d'Hostaleria i també tot aquest àmbit internacional, no? Tot aquest col·lectiu que tenim, aquest patrimoni, diguem, a Sitges, que també és estrangers, que han nascut fora d'aquí, però que ens aporten, no?, la seva riquesa en aquest àmbit, en l'àmbit de la gastronomia. Plats tradicionals de diferents punts del planeta i alguns d'aquests plats ja són prou divertits per incentivar el consum als nens. És molt important la col·laboració, en aquest cas, del Gremi d'Hostaleria, que durant bastant de temps la restauració, els restaurants d'aquí, doncs faran plats específics en llegums, no? I en això pensem que també és molt important perquè és la manera de fer difusió, no? Justament el 2025, no?, és l'any gastronòmic en l'àmbit turístic i per nosaltres és molt important. I en aquest sentit, reivindicar la llegum, com no fa molt també es reivindicava el peix senzill, no?, que són aquells aliments, no?, més tradicionals. També defensem molt aquest turisme gastronòmic, a Sitges hi ha molts restaurants i hi ha cuiners molt bons realment i cuineres, i també això, no?, cuina de tot el món. I avui arribem al final tot apuntant que el Patí Vilafranca dona suport a la creació de la Masia dels Esports sobre Patins, al Penedès. Es tracta d'una proposta que ahir es presentava amb la presència de diferents clubs d'hoquei patins del Gran Penedès. Tret de sortida de la International Skating Academy, que tindrà seu al campus Camp Juliu i que serà una realitat de cara al mes de setembre. Els tres clubs de les capitals de les comarques del Gran Penedès, Vendrell, Vilanova i Vilafranca, han signat aquest dilluns el conveni per donar suport a aquesta iniciativa pionera, que impulsarà l'hoquei patins i el patinatge artístic en aquest primer any i tot el món de l'skating en els següents. El projecte vol potenciar els esports sobre patins a casa nostra, fent possible la formació acadèmica per a esportistes de tots els àmbits del patinatge i, a més, que puguin fer carrera al màxim nivell amb els principals clubs de referència a Catalunya. La signatura del conveni ha anat a càrrec dels tres presidents, Montse Gené, del Club d'Esports Vendrell, Pau Viadel, del Club Patí Vilanova, i Fede Insensé, del Club Patí Vilafranca. Està previst que, de cara a les properes setmanes, el Noia i el Calafell també signin els seus respectius convenis després de ratificar-ho en les seves juntes, que tindran lloc aquesta setmana. La presentació també ha comptat amb la presència d'en Carles Folguera, la llegenda de l'hoquei patins i director estratègic de l'Nàstic Sport Academy. Folguera, amb una dilatada experiència al Futbol Club Barcelona, va ser el director de la Masia durant dues dècades. D'aquesta manera arribem avui al final d'aquest informatiu del Gran Penedès. Els desitgem que acabin de passar un molt bon dia i ens retrobem demà. Mm-hmm.